Me gustaría que me dijerais qué entendéis vosotros por juventud, porque hemos hablado de distintos backgrounds sociales, étnicos, desde movimiento activista a cuestiones de rellenar necesidades básicas. Hemos hablado de generaciones, pero ¿qué es juventud? Entendemos juventud de la época teenager, vamos un poco más allá, porque la precariedad no solo se mueve ¿no? En la emancipación. Hay gente con 40 años que ahora mismo también tiene problemáticas de precariedad. Nada, os doy 2 minutos a cada uno un poco para que si vosotros tuvierais que definir qué es juventud, ¿cómo lo haríais? Empezamos, si queréis, por Laura, que te veo, et veig rient. Sí, perquè jo molts cops he sortit en mitjans i en entrevistes dient que ser jove no vol dir res. I no és veritat, vull dir, no és ben bé així, i és una cosa que he fet servir així com a tàctica agressiva per intentar-me treure de sobre doncs, qualsevol persona, sobretot adulta, no d'altres generacions, que m'ha volgut utilitzar, com segurament li ha passat a Mohamed o a en Guillermo molts cops, perquè sóc jove com a quota, no? Com de dir, jo vinc a aquest programa i convido aquí a una persona jove perquè no sigui dit que no se'ns dona veu a les persones joves, però això no és, vull dir, això no és empoderar ningú. Això és fer una mica l'anècdota per quedar bé i ja està. Llavors penso que ser jove no és que no sigui res, però penso que al final és una mica que fem servir aquest essencialisme estratègic, no? Per algunes coses. Vull dir, ser jove és moltes coses. Nosaltres som totes molt diferents entre nosaltres. Aquesta absurditat d'haver-nos d'englobar totes en una etiqueta de que ens agrada el grafiti i l'skate, penso que no té cap mena d'utilitat i que ens fa molt més mal als joves que bé, no? I en canvi, l'única cosa que tenim en comú potser és aquesta mena de lluita col·lectiva, no? Que al final és el que fem servir per empoderar-nos, de dir, nosaltres no tenim res en comú entre nosaltres, hi ha gent de tot tipus de classes socials, de totes les ètnies, de totes les identitats sexuals i de gènere diferents que existeixen, per tant podríem dir que no tenim gairebé res en comú, l'única cosa en comú que tenim és que som joves i que com dèiem abans amb el Guillermo i amb el Mohamed, se'ns està criminalitzant i se'ns està aïllant de totes les decisions que tindran molta presència en el nostre futur, no? I potser l'única cosa que tenim en comú d'important és això i és l'estratègia que hem de fer servir perquè se'ns escolti, que ja sap greu fer-ho, però pensem que segurament s'ha de seguir fent durant molt de temps. Molt bé, molt pertinent. Guillermo, perdó que et tallo, digues. Sí? No, que sí que és, o sigui, és com la pregunta del segle, no? O sigui, perquè a nivell teòric la joventut és com l'edat entre la infància i l'adultesa, no? Però a nivell jurídic marquen per edats, no? Ara crec que és fins als 29 anys a Catalunya. O sigui, és molt complexa perquè al final, malauradament, el que hem anat veient, sobretot també per part de l'administració pública, no? I dels poders públics, és que s'ha anat com relacionat la joventut amb una situació de precarietat material, no? I al final sempre estan com aquestes converses d'anar ampliant l'edat de joventut, no? Per això, no? Perquè malauradament no distingim entre jove i precari. Tanmateix, com ha posat abans de relleu el Mohamed, sí que és cert que al final del dia les joves som un col·lectiu ultra heterogeni, crec que el col·lectiu més heterogeni del món. És difícil trobar com dos joves exactament iguals amb els mateixos, o sigui, amb les mateixes, jo què sé, interessos, no? Dinàmiques. Tanmateix, i una cosa que sí que m'agradaria posar en relleu és que el col·lectiu jove, no, a dia d'avui, per ser jove, sí que té unes condicions materials més desfavorables, no? I al final del dia, tot i les nostres diferències, el que és probable és que si ets jove, probablement no tinguis un contracte definit, sí, probablement no t'hagis pogut emancipar, probablement tinguis problemes d'ansietat, o sigui, perquè malauradament i en el nostre context social i polític aquestes són les dinàmiques que precaritzen i aïllen específicament el nostre col·lectiu. A més, no? Perquè al final la nostra generació hem nascut i hem crescut entre períodes de crisi socials, mai hem tingut una època de prosperitat i també hem nascut i crescut amb unes dinàmiques culturals basades en l'individualisme, la desigualtat i la competència, no? És per tot això que penso que joventut és un terme molt complex, sobretot si ho vols acotar per edats, no? A nivell jurídic, però el que sí que és clar és que al final del dia, malauradament no també, però el cert és que moltes joves compartim unes condicions materials molt similars i per aquest sentit, i en aquesta línia té sentit que ens erigim com a col·lectiu. Crec que el que tu dius és superacertat. Crec que dins d'aquesta heterogeneïtat, no, el jove presenta uns punts en comú
que en aquest cas doncs, tu destacaves el tema de l'emancipació, l'ansietat. Mohamed, ¿estás de acuerdo con estas declaraciones? Mi visión de la juventud, quizá, bueno, por poner una idea un poquito más romántica, es como son esos brotes verdes que aparecen en primavera, es como el grupo social que viene empujando, el que está como destinado de alguna manera a ofrecer ideas diferentes, a transgredir, a cuestionar, a transformar. No por transformar, sino porque ya creas una identidad diferente desde la adolescencia, entonces esperas algo diferente de la vida de lo que quizá tus adultos esperan, y entonces de alguna manera tienes que salir ya rompiendo o cambiando cosas. Entonces para mí la juventud, lo veo, esto es como una nueva etapa, digamos, en lo que es lo social o lo cultural. Es mi manera de definirla.